No és una situació fàcil. La pèrdua auditiva o la sordesa és una discapacitat que no se veu, és invisible. El més important jo crec és que hi hagi recursos. No vol dir que quan ja està una persona implantada ja estigui inclosa dins la societat. Depèn del nivell de la persona, depèn... Moltes vegades segueix amb exclusió, necessiten més recursos, necessiten un tractament logopèdic, per exemple, també necessiten la llengua de signes, depèn de la persona. Hi ha gent que potser té més capacitat de parla, altres que no, hi ha gent que té més problemes a l'hora d'accedir, més barreres, altres que té més facilitats. Jo crec que l'important és donar tots els recursos que la persona necessita. Jo també crec que s'ha de tenir en compte molt l'educació, perquè l'educació és una part molt important de la persona, perquè després amb una bona educació pots trobar una feina i aconsegueixes una estabilitat. I la sanitat, crec que aquests són els dos punts més importants on hauríem de centrar-nos per millorar l'accessibilitat, perquè millora molt la qualitat de vida de les persones sordes.